Eduquem en Família tanca el cicle aquest proper dijous amb l'última xerrada del curs que tractarà sobre les pors i anirà a càrrec de la psicopedagoga Maria Elena Tolosa. Amb el títol Quina por, parlem de les seves i de les nostres pors, la xerrada tractarà sobre les pors dels infants, joves i adults i com acompanyar-les. En aquest cas, l'activitat es farà al pati de l'Escola Pla de l'Ametller i servirà per posar el punt i final al cicle de xerrades d'enguany, que haurà comptat amb un total de 3 propostes. A banda de la d'aquest dijous, també el mes d'octubre es va fer la xerrada Salut mental igual a benestar emocional, com podem afavorir una bona salut mental en els adolescents, a càrrec de Joaquim Puntí. El mes de febrer es va oferir la ponència Com acompanyar les emocions dels nostres fills amb Míriam Tirado. Com a novetat aquest any, cada xerrada s'ha acompanyat d'un relat relacionat amb la temàtica de la ponència creat per Mireia Marés. En el cas de la xerrada d'aquest dijous, el relat es titula Una llum a la tauleta i es pot llegir a la pàgina web d'Educació de l'Ajuntament de Banyoles. La xerrada Quina por, parlem de les seves i les nostres pors, es farà aquest dijous a 2:15 del vespre.